Sabies què? El 80% del que comprem acaba sent deixat allà al cap de 6 mesos de la compra. Si seguim aquest ritme, al 2025 llençarem el doble de deixalles que ara. La producció de roba s'ha multiplicat per 2 des del 2000, superant les 150.000 milions de peces per any. Entre 500.000 milions i 1 trilió de bosses de plàstic es consumeixen arreu del món cada dia. Durant el 2021 es calcula que es consumirà mig trilió d'ampolles de plàstic d'un sol ús. Les palletes de plàstic signifiquen el 7,5% del plàstic que consumim i mai es desfan totalment. Les hectàrees destinades a la indústria càrnica ocupen el 45% de la nostra terra i és la causa del 91% de la destrucció de la selva amazònica. Les burilles de les cigarretes trigaran entre 10 i 12 anys per descomposar-se. Una llauna, 50 anys. Uns bolquers, 550 anys. I una bossa de plàstic entre 200 a 1.000 anys. Al final del nostre segle, la temperatura pujarà entre 3 i 4 graus de mitjana, provocant la destrucció d'hàbitats naturals i l'extensió de fenòmens meteorològics extrems. Fem coses petites cada dia per canviar això. I tu? Què fas? Què faràs? Pirineu ets tu. Natura ets tu.